Afegir un dol d'oli d'oliva calcileta a foc mitjà. Col·loca la cansalada i el cap de llom a sofregir. Afegir la llonganissa. Ara el xai fins que sigui daurat. Retira la carn. Aboca 150 ml de vi de nous i desglaçar. Torna a posar oli d'oliva a foc mitjà per sofregir la ceba, els trossets d'all tendre, la pastanaga, les carxofes, la poll, la carbassa, el carbassó, els pèsols, el bròquil, ara afegir l'arròs i la mescla. Posa 3 cullerots del brou que has fet abans, a foc alt per 5 minuts. Després, afegir tota la carn. Baixa el foc a mitjà per 5 minuts més. Ara, posarem els tendres per decorar. Bledes. Un altre cullerot de brou just abans d'anar al forn. Retira i fica l'arròs al forn a 200 graus per 5 minuts. Treu-lo i ja està llest per servir. Una mica de julivert fresc i bon profit!